Normalment deixo passar uns dies abans de fer una ressenya i habitualment setmanes i busco una localització i intento fer-ho, doncs, no sé, agradable, divertit, entretingut, etc, etc, etc. Però és que he acabat el llibre de la Laia Aguilar, Pluja d'estels, i no puc esperar més per fer la ressenya. Aquest llibre ha sigut Premi Josep Pla d'enguany a millor obra. M'hi pixo. Són moltes, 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 masses coses dolentes les que podria dir d'aquest llibre. I hi ha moments en aquest llibre que em posa molt nerviós. Per exemple, el que no suporto és quan a davant d'un nom posen l'article el. El Joan, el Marc. A mi, jo ho sento, sóc molt de Girona, i llegir això me causa certa acidesa estomacal. És en Joan, és en Marc. Evidentment no direm na Maria, podem dir la Maria, com és el cas en aquest llibre, evidentment, no, seria ja molt totxo que digués el Joan i na Maria, perquè ja seria ja el colmo, però és algo que em molesta. També em molesta molt el tema dels noms. Senyora Aguilar, intenti ser una mica més original. Aquí, els noms masculins, llegim o veiem els següents. Enumero. Nil. John, Max, Pol. Escolti, per afegir un parell de síl·labes li agafarà alguna cosa? Tindrà un infart? Acabarà desterrada a l'infern? Home, sisplau. A més, quins noms són aquests? Max? Nis? Nil encara, però Nis? Qui és que es diu Nis? De Niso? Narcís? No ho sé, jo de debò que no ho entenc. De debò, i m'ho he hagut d'apuntar tot el que tinc aquí per dir d'aquest llibre perquè hi ha molta tela. Resulta que un dels personatges, bé, la història va del següent. És que no ho he explicat encara, disculpeu, estic molt esverat. Se'n van a Cadaqués a passar un cap de setmana a veure una pluja d'estels mentre darrere fons hi ha un accident. Puc entendre que hagi guanyat el Josep Pla perquè parla un tema de molta controvèrsia, que és el de l'eutanàsia. Aleshores, jo crec que només ha guanyat per això. Perquè és un tema polèmic i que toca amb bastanta fibra, tot i que el que passa en el llibre és totalment irrellevant, absurd, ridícul, patètic, grotesc, i a mi, sincerament, llibres que em posen de mala llet no m'agraden. I aquest em posa de molt mala llet. Un dels personatges se'n va a Cadaqués a la subhasta. Se'n va a Cadaqués a comprar peix a la subhasta. Quina subhasta? A Cadaqués no subhasten peix, te n'has d'anar a la llotja de roses. És que, si us plau, documenta't. Igual que si dius que ja se te'n van amb la barca des de Port Lligat a on sigui, diuen que van a una cala que es diu la Cala dels Crancs. No existeix aquesta cala. Està a Sant Feliu de Guíxols o a Tarragona, però aquí no hi és. I diu, a més, que quan van amb la barca, a l'esquerra els hi queda Cadaqués. Mira, és impossible. Monta-t'ho com vulguis, però si tu no vens de Roses, Cadaqués no et quedarà mai a l'esquerra. I Port Lligat està a l'altra banda, per tant, però parlant de bandes, un d'aquests joves que viu a Barcelona agafa un BlaBlaCar, no ho diu explícitament, però s'entén que és així, per anar-se'n des de Barcelona fins a Cadaqués. I el conductor és un cuiner que se'n va fer un casament a Portbou. Per començar a fer un casament a Portbou ja sona raro. Raro de nassos, però bé, és igual. El més estrany de tot plegat és que li diu: jo et porto de Barcelona a Cadaqués perquè vaig a Portbou i em ve de passada. Et ve de passada? Però, com em pots dir que et ve de... Si no ve de passada, si més a més són dues carreteres diferents. Que no tenen res a veure. Que és que no, no, no. Però per fer-ho encara més estrambòtic tot plegat, quan van amb el cotxe, li diu un a l'altre: i què faràs en allà? Jo sóc pastisser, jo porto pastissos. I assenyala, segons el llibre, assenyala a darrere el capó. A veure, senyora Aguilar, el capó està davant i allà no s'hi guarden pastissos, allà s'hi guarda el motor. El que vostè fa referència és el maleter. No costa pas tant, no és tan difícil. Escolti, l'anatomia del cos humà jo sé que és molt difícil, però l'anatomia d'un cotxe és molt fàcil. Igual que quan a Barrio Sésamo ens explicaven el que era lejos i cerca, arriba, abajo. Doncs això seria aquest el nivell. A mi també em posa molt nerviós la gent que escriu fent faltes d'ortografia.
Jo això no puc. Un llibre premiat no poden haver-hi faltes d'ortografia. I més, quan vas a marcar paquet, posant paraules d'aquestes recargolades que ningú fa servir. Com per exemple, l'he de llegir perquè, clar, xipollejaven. Jo mai a la meva vida he sentit ningú que xipollegi. Que sí que significa, però ningú xipolleja. I aquesta ja, aquesta és lo más. Bougainvillees. I aquesta és una paraula d'aquestes que surten al gran dictat, de les dels del final, eh? D'allò per guanyar-te el gran premi. Bougainvillees. Mira, escolta, no, no, sisplau, no. No fa falta, no és necessari. Si m'ho permet la senyora Aguilar, jo crec que aquests 6.000 euros de premi que s'han butxacat, que pràcticament jo considero que aquest premi és tan polèmic com el Premi Planeta de l'any 2005 que el va guanyar la Maria de la Pau Gené, que va fer una obra que va ser molt polèmica perquè estava escrita bastant malament i no hi havia ni una coma en tot el llibre, eren tot punts. Punt, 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 punt. I la gent es va posar molt nerviosa. Però va guanyar perquè la història... Jo la vaig llegir, aquest llibre, i me'n recordo amb carinyo, perquè me'n vaig anar de viatge a Venècia i el vaig llegir a Venècia i l'acció passa a Roma. Per tant, no era exactament el mateix, però estava a Itàlia i em va agradar. Una història d'amor, una dona que viatjava a Itàlia per conèixer l'amor de la seva vida. Un llibre preciós, mal escrit, però preciós. I ella es va dir que no es mereixia el premi ni els 600.000 euros. Podem estar d'acord, ningú es mereix 600.000 euros per escriure. Ningú, per molt bo que sigui el llibre. No guanya ni un premi Nobel. Sisplau, 600.000 euros per fer una merda de llibre. És que ens estem tornant bojos. Doncs aquesta senyora, els 6.000 euros que ha guanyat pel Premi Josep Pla, els podria invertir en classes de català, per exemple. O de narrativa, perquè li ensenyin a escriure. Perquè tela. Tampoc m'ha agradat les constants referències al cap de creus com el cul del món. Miri, senyora, si per vostè anar a Cap de Creus és el cul del món, no li vull explicar el que és per mi anar a Barcelona. Eh? Però ja no per la distància, sinó perquè és com és la ciutat. Ho sento, barcelonins, no m'agrada la Barcelona, ni m'agrada la Madrid, estic fent com ella. I ni m'agrada la París. Bé, París sí, París té el seu rotllo. Però a mi les ciutats grans m'amareixen. Soc més de Girona, cosetes petitonetes. Podria dir tantes coses més. Hi ha un personatge que és productora de sèries, pel·lícules, i en un moment donat agafa el telèfon i truca per dir «Escolteu, no vull ni un extra en aquesta escena del bar». Però tu qui ets? Tu ets la productora. Això ho decideix el director o el realitzador. Però tu aniràs a decidir si en una escena determinada hi hauran actors extras o no? Jo, sisplau, documenteu-se. Si heu d'escriure alguna cosa, documenteu-se. Jo fins ara havia pensat que havia llegit llibres molt dolents, però estava equivocadíssim. Laia Aguilar, Pluja d'estels. Fatal. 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 No el llegiu. Bé, no el llegiu. No el regaleu. Si el voleu llegir, endavant, però no el regaleu, perquè trobo que és lleig. Si teniu algú que us cau malament i tal, sí, regaleu-li el llibre. A més, és molt curt. 160 pàgines. El vaig llegir un dia i em va costar, Perquè cada vegada m'havia d'anar parant i escrivint cosetes. No m'havia passat en ma vida. Tenir la necessitat d'agafar el telèfon i escriure «Déu meu, què està dient? Déu meu, què fa aquesta dona?» no m'havia passat mai. Mai. El que sí he après de tot plegat, i crec que això sí que m'ajudarà i em servirà, és que he descobert que em puc presentar a premis de literatura i puc guanyar i tinc possibilitats. I jo sé que escric molt malament, però en vistes de l'èxit, escolteu, l'any que ve, amb els 6.000 euros que guanyi de, no sé, qualsevol premi que em presenti, potser fins i tot guanyo el planeta, ja tant per tant, us convidaré tots a sopar. I dic a tots, perquè veig que tinc pocs seguidors, per tant, no em vindrà d'aquí. Si és que, sisplau, feu-me cas en aquest... He de donar les estrelles, no? Zero. Zero estrelles. No pensava mai que donaria cap llibre zero estrelles, però avui ha arribat. Avui és el dia. Senyora Laia Aguilar, ho ha aconseguit. La felicito. I ho deixem aquí, ja, perquè... Jo m'he deprimit i tot, de veure que hi ha llibres així. Així és que... Me'n vaig al lavabo a plorar i demà serà un altre dia. Hala, adéu.